Ahir va arribar la tardor, el sol de tardor. Vaig sentir-me feliç, com fa molt temps. Que bella estàs. T'estime. Al meu somni, de nit, s'escolten els clàxons, el vent sobre el mar. I això, no obstant allò, també és el silenci. Mira'm així. T'estime. Jo treballo amb ganes. Faig números, fitxes, discutisc amb cretins, em distrac i blasfeme. Dóna'm la mà. Ara, ja ho saps, t'estime. Pense a voltes en Déu. No tant. No m'agrada furtar-li el temps. I a més és lluny. Tu ets al meu costat. Ara mateix estic trist. I t'estime. Ja passaran les hores. El carrer com un riu. Els arbres que ajuden. El cel, els amics, i quina sort. T'estime? Fa molt era un infant. Fa molt. I què importa? L'atzar era senzill, com entrar als teus ulls. Deixa'm entrar. T'estime? Tant de bo que t'estime. Tu ho vas dir. El nostre amor va ser des de sempre un xiquet mort. Només a estones semblava que anava a viure, que anava a guanyar-nos. Però els dos van ser tan forts que el vam deixar sense sang, sense el seu futur, sense el seu cel. Un xiquet mort. Només això, meravellós i condemnat. Potser tinguera un somriure com el teu, dolç i fond. Potser tinguera una ànima trista com la meua, poca cosa. Potser aprenguera amb el temps a desplegar-se, a usar el món. Però els xiquets que així venen, morts d'amor, morts de por, tenen el cor tan gran que es destrueixen sense saber-ho. Tu ho vas dir. El nostre amor des de sempre va ser un infant mort. I quina veritat dura i sense ombra. Quina veritat fàcil i quina pena. Jo imaginava que era un infant i era només un xiquet mort. Ara, què queda? Només queda mesurar la fe i que recordem el que vam poder ser. Per a ell, que no va poder ser nostre. Què més? Potser, quan arriba un 23 d'abril i ha vist-me, tu, estigues on estigues, porta-li flors, que jo també aniré amb tu.